gràcies. Continuem amb el Club de Futbol Lloret. Integren aquesta associació l'Àlex Pere Jordi i l'Aleix Bellollo Dulçat. Si publiquem una foto amb un... Gràcies. Completem la tercera banda amb el casal municipal de la gent gran. Integren en Bartomeu Comas i en Santi Rodríguez. Ja tenim mig. La ganxa no us pagarà una compensació. Ei, guapo! Ei, guapo! Ei, guapo! Quarta filera per l'Associació de Dones l'Aurora, representació d'aquesta entitat, l'Andrea Delgado Roca i l'Anna Karina Tanase Tio. La cinquena columna va a càrrec de l'associació.